feines per terra? Ai, no ho sé, perquè mira, en els negocis immobiliaris hi ha històries molt fosques. Ja ho saps, diner negre que et passen sota la taula que el notari, suborns amunt i avall, sobres que et passen en mà... Per què collons ens havien de passar un sobre aquesta gent? Ens el van vendre caríssim, aquest pis. Potser tenien remordiments. Remordiments, en plena nit, 8 anys després de vendre'ns el pis. No, estimada, no. Això no s'aguanta per enlloc. Doncs qui ho ha fet? Però qui té les... La Irina! I què li passa a la Irina? Oh, que la Irina té les claus! Sí, però per què? Doncs per obrir la porta. No, dona, no. Per què havia de fer això ella, precisament? Per quins 7 sous la nostra dona de fer feines hauria de venir aquí a subornar-nos a més de 1.000 euros en plena nit? Ai, no ho sé, doncs per què? Perquè l'estem explotant? Perquè ens odia? Perquè és ucraïnesa? No ho sé. Què sé jo, el que li passa pel cap a aquesta dona? Ens vol fer tornar bojos i ja està. Ella és capaç d'això i molt més. Això no té cap mena de sentit. No, esclar, cap ni un. Hi ha uns diners que creixen com bolets de sota terra en plena nit. On és el sentit? No cal trobar-hi cap sentit. El que cal trobar és la persona que té les claus. I la Irina té les claus. És la lògica de les claus, no la lògica del sentit. La lògica de les claus. La nostra dona de fer feines és una dona perversa. És una gandula que arriba sistemàticament 10 minuts tard des del primer dia que va posar els peus en aquesta casa. 10 minuts. 2 cops per setmana. A 8 euros l'hora. Per 8 anys, amb càlcul ucraïnès deu fer, si fa no fa, 1.630 euros. Això sí que té sentit. I com totes les persones de l'est, ella té el seu orgull.